Sant Cristòfol i Hospitalet afrontaran diumenge el duel més interessant de la 20a jornada de la tercera ref. Tots dos equips arriben empatats a 30 punts en la classificació i en una dinàmica molt positiva de resultats, malgrat que els parroquials, cinquens i en llocs de play-off descens, tenen un partit pendent. El que disputaran el 2 de febrer, també a casa, contra el Granollers. El conjunt d'Oliver Vallabrica, que ja va empatar 0 en la primera volta, confia en encadenar l'onzena jornada sense perdre, tot i que dona als riberencs l'etiqueta de favorits. Nos esperamos un partido muy complicado. Sabemos que ellos son jugadores de mucho talento, de mucho nivel con balón. También sabemos que van a venir aquí a trabajar y van a cambiar un poco su juego, porque saben que, sobre todo Cristian, sabe que aquí tiene que jugar de otra manera. Y bueno, y nos esperamos un equipo que viene en una dinámica muy buena, que viene de ganar 4-2, que quiere llegar para arriba y que sabe que no puede perder. Entonces, bueno, ellos son los favoritos. Es un partido muy complicado. A l'Hospitalet sempre serà l'Hospitalet, sabem els recursos que tenen, pressupost, jugadors, i simplement, doncs igual, portem 10 setmanes consecutives sense conèixer la derrota contra qualsevol tipus de rival, i hem de seguir la mateixa tònica, que és de treball, treball i treball. I més, jugant a casa, doncs intentar seguir fent-nos forts. Per aquest partit, el tècnic del Sant Cristòfol té les baixes per lesió de Ricky i Aaron, però recupera Pobes després de superar la Covid-19. El partit arrencarà a 12:45 del migdia i serà retransmès per les televisions locals i la plataforma Xala dins la programació de l'Enjoc de la xarxa.